Josep Meliaqués, portaveu del grup parlamentari del PIB proposta per les Illes Balears, i a part de portaveus, les meves funcions són el portaveu en diverses comissions parlamentàries. Visualitza bé el que és el Parlament. Ser diputat és un servei públic, no tinc una ocasió, una anècdota específica. M'agrada estar amb la família, amb els amics, m'agrada llegir. Formentor, un relat breu de Gogol que se diu L'Abric. Som molt arrosser. En el temps i en l'edat vas canviant les teves cançons preferides, no? Casablanca. Crec que som més divertits de la imatge que se projecta des del Parlament. Perseverant, diria que som una persona fanera i diria que som una persona compromesa en les idees en les que crec profundament. Un poc caòtic. Vaig fer de cambrer. Sempre estan relacionades bàsicament amb bauxa, amb passar-ho bé i intentar ser feliç. Saber diferenciar el seu moment de serietat, el seu moment de feina, el seu moment de mantenir un nivell alt de prestacions laborals, per dir-ho de qualque manera, i després saber diferenciar quan és el moment d'estar amb els amics, d'estar relaxat. La sinceritat, som massa racional i me falta, segurament també això seria un defecte, me falta entendre que les emocions pesen molt més del que jo me penso que és el pensament sensat i el sentit comú.